Ens trobem a la Fira dels Vins, una dels sectors més concorreguts a tota la Fira de la Candelera, i aquest any la denominació d'origen convidada ha estat la de Tarragona. A veure, en principi bé, enguany bé. Nosaltres ja és el segon any que venim. Hi ha hagut molta degustació. L'any passat potser va haver una mica més de venda que degustació, però bueno, no ens podem queixar. De quina localitat sou exactament? Som de Miravet, això està al sud de Tarragona. Hi ha alguna diferència entre la denominació d'origen del, diguéssim, del nord de Tarragona o del sud de Tarragona en quant als vins? Sí, a veure, és que la DEO Tarragona abarca una zona molt àmplia, que és del nord de Tarragona fins baix al sud, i els vins són molt diferents. Aquí nosaltres el que tenim són vins blancs que són suaus, però també n'hi ha amb més graduació. Suposo que per temperatura, per estius així més secs i els hiverns també més freds, pues, els vins solen ser pues, amb més cos i més graduació que pas cap al nord. Doncs expliqueu-nos, que sabem que era una empresa d'oli i ara us heu passat al vi. Com va anar això? Bueno, a la finca La Boella s'hi desenvolupen moltes activitats. Ja des d'allà un hotel, hi ha un restaurant, un centre de convencions. Teníem una plantació d'oliveres de 87 hectàrees i aleshores el molí d'oli. I ara vam agafar una petita part de la finca, vam plantar 4 hectàrees i mitja de vinya, i l'any 2005 ens vam decidir a fer un celler per fer vins de qualitat. Sabem que són petits, amb 4 hectàrees i mitja de vinya podem fer unes 20.000 ampolles, 25.000 ampolles, de vi de la màxima qualitat i que representi una miqueta el que són els vins de la DEO Tarragona, i intentar fer vins amb la màxima qualitat. Com ha estat la valoració d'aquesta Fira de la Candelera, Fira dels Vins, i ha estat la primera vegada o ja fa més anys que assistiu? Nosaltres ha estat el primer any, perquè des de la DEO Tarragona ens van comentar que érem la DEO convidada i vam dir, home, doncs podem aprofitar perquè és una forma de que els vins de la DEO Tarragona es coneguin. Tothom coneix molt els priorats, montsans, penedesos, empordans inclús, i en canvi els de la DEO Tarragona són uns vins que són molt desconeguts i era una forma de que la gent ens conegués. Sabem que ara ve el complicat, que és que els vins es trobin a les botigues, però bé, almenys la gent ha tastat un vins de la DEO Tarragona i saben pues, que també tenen una qualitat com poden tenir tots els altres. Seguim a la Fira dels Vins. En aquest cas ens hem dirigit a un dels expositors, a un de les bodegues Emendis, de la denominació d'origen del Penedès. Bona tarda, Jordi. Hola, bona tarda. Doncs bé, ens agradaria que ens expliquessis la valoració, com ha anat la Fira de la Candelera, si ha estat la primera vegada, si ja heu repetit. Ha sigut la primera vegada, però realment ha sigut una experiència bona, no? Perquè és una fira molt maca, hi ha molta història, no? Però ve un públic molt, bueno, molt perceptiu, vull dir, li agrada, vull dir, conèixer coses noves i haver de preguntar, no? I realment, vull dir, és una fira maca, no? Maca, vull dir, amb un públic maco, la veritat, no? Vull dir, molt ben organitzat i la veritat és que, per repetir, eh? Quins són els vins que en destaquen de les vostres bodegues? Destaca potser el vi blanc nostre, el blanc Element Distrio Varietal, no? Que és un blanc així, un toquet aromàtic, és un blanc molt, molt agradable, no? Sí, sí. I és el que més s'ha demanat de la gent, o la gent tira més pel negre? Bueno, una mica de tot, no? I aquí la sort és que som 5 estants junts, no? 5 bodegues juntes, no? I llavors, sota el paraigües del nostre distribuïdor, no? Llavors emparem diverses bodegues i llavors podem diguéssim, quan el client està aquí amb aquest estant, el podem redirigir cap al que ell vol, no? I ens va molt bé això. No? Així doncs, l'any que ve repetireu? Calla, segur que sí. Podem trobar també caves. Ens trobem ara amb en Joan Moliner, de la bodega Agustí Torelló i Mata, al Cava de Terrer, de Sant Sadurní d'Anoia. Bona tarda. Bona tarda. Doncs bé, explica'ns més o menys la diferència, no? Com destaqueu aquí entre tant vi, com destaca el Cava en aquesta Fira de Candelera. Bueno, és que el Cava no deixa de ser un vi. És un vi amb un altre procés d'elaboració, però no deixa de ser un vi. És un vi de qualitat. És un vi espumós i bueno, al final la Fira de la Candelera és una fira multisectorial, però realment bueno, hi ha l'apartat aquest dels vins, que també és una manera d'apropar doncs, la bodega al públic, al consumidor final. No? Nosaltres fem a nivell de bodega, sempre fem molts actes, sobretot pels clients propis, restauració, botiga especialitzada,
y apropar doncs, a la bodega, a la gent, al consumidor final, es importantísimo, ¿no? Y en una fira como esta, doncs, que a més es una fira multitudinaria, no sé si es centenaria o no, pero es de las firas más antiguas de Cataluña, doncs, bueno, siempre es importante doncs, estar al carrer y colaborar. Es centenaria, es la 163ª edición. Sí, i tant. La valoració, doncs, ha estat el primer any que heu vingut o heu repetit? No, nosaltres ja fa 3 o 4 edicions que venim. Venim de la mà del nostre distribuidor, de Guillem Distribucions, i bueno, doncs és una manera de dir que... a més estem en un stand, doncs ja veieu que és un stand gran, que som diferents bodegues, que col·laborem totes juntes, i que, bueno, és allò de la Unió fa la força, doncs realment és així. Bueno, és un vi ecològic de la DO Tarragona, són un petit celler familiar, i intentem fer un bon producte, un vi ecològic tan bo com un vi convencional, l'únic que més sa. He vist aquí que hi ha els vins que tenen els noms d'Erika, Adrià i, si no m'equivoco, Esther. Ens podries explicar per què? Pues això és molt, molt senzill. Erika, bueno, tinc dos fills bessons i com no sabia quin nom ficar a los vins, pues dic, mira, ficarem el nom de la xiqueta a un rosat, Erika, i al negre, al jove, ficarem Adrià. I després l'Esther, que és el criança, la van ficar en honor a una amiga que li agradava molt el projecte del celler i va morir de càncer i en honor a ella li van ficar el nom d'Esther. Sabem que ha guanyat un premi aquest vi, explica'ns. Sí, ha guanyat ara la setmana passada un premi medalla de plata a França en una fira internacional de vins ecològics. Content, suposo, pel significat que porta per vosaltres aquest vi. Sí, perquè és la nostra primera medalla i és l'únic vi que vam portar i estem molt, molt satisfets. I la valoració aquí amb clau de la Fira de Candelera, quin ha estat? Molt bé, molt de fred, però molt bé. Sí? Sí. Ha estat el primer any o...? Sí, és el primer any que venim. I la gent, què és el que més... pel que més s'ha decantat a l'hora de... És molt dispar, n'hi ha gent que se decanta una miqueta per tot, perquè, per exemple, el rosat és un rosat diferent, és un rosat que té més cost de l'habitual, i n'hi ha molta gent que em diu, no, jo no soc de rosats, i, sin embargo, quan ho tasten, diuen, ah, pues sí, és diferent, m'agrada, i se queden en el rosat. Llavors, valoració positiva, l'any que ve, si podeu, repetireu? En principi, suposo que sí. Moltes gràcies. Gràcies.